Hola, què tal? Bon dia i bona hora. Benvinguts a la ciutat d'avui dilluns, 1 de juny. Aquesta ciutat que fem a través de la ràdio, però també a través de les nostres càmeres, a través del Facebook. Avui dilluns, Calella entra a fase 2. Això vol dir que ja està permès el bany a les nostres platges i anirem d'aquí uns moments amb la nostra companya Noemí Esteve per veure quin ambient hi ha a aquesta hora del matí a la platja de Calella. Avui dilluns, també coincidint amb l'entrada a fase 2 de la nostra regió sanitària, tornen a obrir les autoescoles. N'hi ha, però, que encara tardaran uns dies obrint. Ho preguntarem al Jaume Torrent de l'autoescola Via Lliure de Calella. I el si és convenient o no que el supermercat Aldi s'instal·li a Calella és un debat que torna a estar damunt la taula. El grup promotor que en demana una consulta torna a estar present. De fet, la setmana passada en parlàvem aquí mateix amb l'Albert Comas. Avui és el torn de Calella en Comú. En parlarem d'aquí a uns minuts també amb el portaveu del grup municipal, Sebastián Tejada. I acabarem la ciutat avui amb música d'Alanis Morissette, aquesta cantant americana nascuda tal dia com avui de l'any 1974. Comencem fent cop d'ull a la previsió del temps. Matí de dilluns amb nuvolositat abundant a tota la comarca. Hi haurà estones de sol, però que predominaran els núvols. No s'esperen precipitacions, vents fluixos, de força U2, a primeres hores i de component variable reforçant-se cap al migdia. En fi, alguns núvols, però en principi no s'esperen precipitacions pel dia d'avui. I en quant a la informació de mobilitat, el transmet a aquesta hora, normalitat a la xarxa de transport públic, a les diferents, en aquest cas, a les diferents àrees, tranquil·litat i normalitat a metro, autobusos, tramvies i ferrocarrils de la Generalitat. Dolors Lleuri, bon dia. Bon dia, Sònia. Què diuen avui a comarca, Dolors? Doncs mira, començarem aquesta repassada amb un parell de apunts de locals, perquè la Generalitat ha obert la convocatòria ordinària d'ajuts al pagament del lloguer, una convocatòria ordinària que s'afegeix a les línies que s'han creat per atendre les necessitats socials derivades d'aquesta crisi sanitària. Per aquest 2020, la convocatòria ordinària preveu un pressupost inicial de 20 milions d'euros. Això es tradueix en que l'ajut màxim anual que es donarà a persones és de 2.400 euros, uns 200 euros mensuals com a màxim, recordem-ho, per fer el pagament del lloguer. La convocatòria està pensada en aquest cas per persones en risc d'exclusió social i les sol·licituds es poden presentar fins al 3 de juliol. És una notícia que traslladem a l'àmbit local perquè des de l'Ajuntament de Calella s'informa que s'ha reforçat l'oficina local d'habitatge i s'han obert també les oficines d'atenció al ciutadà de la plaça Vicenç Ferrer, que és el lloc on els calellencs hi poden anar per tenir tota la informació i també per assessorar-se respecte a aquesta convocatòria ordinària. S'ha de demanar cita prèvia i el telèfon, en aquest cas de l'oficina local d'habitatge, és el 93 766 3100. Més coses. Una bona notícia, la colla de geganters i grallers de Calella, que organitza un concurs de dibuix infantil pensat per nens i nenes de fins a 14 anys. Un concurs de dibuix infantil que tindrà una temàtica molt pròpia, les cercaviles geganteres. Aquest és el primer certamen artístic que convoca la colla calellenca. L'únic requisit és que els nens i nenes hauran de dibuixar una figura dels geganters de la colla calellenca. S'han establert tres categories d'edat: de 0 a 6 anys, de 7 a 11 anys i de 12 a 14 anys. El primer premi de cadascuna d'aquestes categories doncs es portarà a la pàgina de Facebook de la colla de geganters i grallers de Calella. Cadascuna dels dibuixos doncs en serà la portada. Ho ha explicat Raquel Noguer, que és la cap de colla. Sentim a Raquel Noguer. Sobretot que tinguin alguna figura del gegant, de la llopa, els caps grossos, al carrer, amb una plaça, el que vulguin. Doncs requisit, ja ho hem sentit, que hi hagi una figura de la colla en aquests dibuixos que s'hauran de fer en un paper en blanc de mida d'A4, el paper normal. Al darrere hi haurà de constar el nom de l'autor, l'edat, l'adreça i també un correu electrònic i el telèfon de contacte, uns dibuixos que es podran entregar a la papereria. Roger, els guanyadors es donaran a conèixer el dia de la Festa Major de Sant Quirze i Santa Julita, el dimarts 16 de juny. El termini màxim per entregar els dibuixos és el dia 13. I... Aquella
ja sé jo quin nino guanyarà, o quin dibuix guanyarà. El mastega mosques. Per cert, que demà parlarem de la festa major, eh? Demà us anunciarem alguna coseta, sí. Esperem tenir novetats en les pròximes hores sobre com queda aquesta festa major petita, també, en un panorama, doncs, ben diferent al dels últims anys, tot plegat per culpa del coronavirus. I una última cosa, Sònia, i és que hi ha un psiquiatre de l'Hospital de Mataró i també un il·lustrador del Jueves que han creat un còmic contra l'ansietat pels pacients que hi ha a l'Hospital de Mataró. De fet, el Consorci Sanitari del Maresme s'ha fet càrrec de l'edició d'aquest còmic, que es titula No Panicòvid, i es presenta com una guia per vèncer el pànic al virus. Explica com funciona el cervell davant de situacions d'alarma i com aquesta reacció pot derivar en ansietat i dificultats per regular les emocions. No hi ha res millor que posar una mica d'humor a aquesta situació tan delicada. De moment s'ha publicat el primer dels tres còmics d'aquesta sèrie i ja s'ha començat a distribuir entre els pacients que hi ha ingressats a l'Hospital de Mataró, que ja han sortit de la unitat de cures intensives. Molt bé, Dolors, doncs a l'una més a l'informatiu. Gràcies. Molt bé, gràcies. Dir-vos que si us heu de moure en vehicle per Calella, el carrer Jubar entre Sant Pere i Ànimes estarà tallat des de les 10:30 fins a les 12:30, i també hi haurà un tall al carrer Bruguera entre Cervantes i Costa i Forneguera fins les 10:30. Fem un repàs també a la premsa d'avui. Diu el Punt Avui a la seva portada: efectes secundaris, la Covid que no cessa, hi ha pacients que passen la malaltia amb símptomes lleus, però que no desapareixen. Preparats per la platja avui en aquesta entrada a la fase 2, noves desavinences en el govern català per l'acord d'ERC amb Sánchez, i reobren avui també les escoles i els instituts amb dubtes i neguits. No és el cas del Maresme, que esperaran el dia 8 d'aquest mes de juny. A la portada del periòdico hi llegim: la demanda interior dona esperança al turisme, i a La Vanguardia, que diu que el pacte d'ERC amb el PSOE agreuja la fractura en el govern. Són les 10:11, fem una pausa i anem a peu de platja amb la Naomi Esteve. Fins ara. What you been doing? What you been doing? Whoa, whoa, haven't seen you around. How you been feeling? How you been feeling? Whoa, whoa, don't you bring me down. All that stuff about me being with him, can't believe all the lies that you told just to ease your own soul. But I'm bigger than that. No, you don't. Durant el confinament passem moltes hores davant les pantalles. Per això cal fer-ne un bon ús. Pacteu usos i horaris per als diferents dispositius. Trobeu espais comuns per fer-los servir i espais de desconnexió digital. Interesseu-vos per les aplicacions que agraden als vostres fills i filles i aprofiteu les possibilitats educatives que ofereix la xarxa.
Connecta't amb responsabilitat. Una recomanació del Consell de l'Audiovisual de Catalunya. És un quart d'onze. Avui entrem a fase 2 aquí a Calella i això vol dir que els de Calella i els que entren en fase 2 ja podrem anar a fer un banyet a la platja. Ja veig a la meva companya Naomi Esteve. Bon dia, Naomi. Molt bon dia, Sònia. Però quina platja més buida! Doncs sí, el mal temps, de veritat, no ha acompanyat gaire. Sembla que ens hem allevat amb un dia, doncs, que semblava que seria un bon dia, que faria sol. I, de fet, a primera hora del matí sí que eren molts els que... Molts tampoc, però hi havia gent que s'havia acostat a la platja i després, quan nosaltres hem arribat, vora a 9:45, hi havia moltíssima gent que ja marxava i et preguntaves, doncs, per què menjar-se? Doncs bé, aquest dia que s'ha anat ennuvolant, s'ha anat posant gris i una aigua que, recordem, és que estem a 1 de juny, que encara no està calenta, que encara està bastant freda, doncs no ha convidat a gaire gent a banyar-se. Més valents, doncs han sigut uns quants, i després doncs han optat, com per exemple, venir a prendre alguna cosa en una terrassa, que això també es pot fer ja des de fa 15 dies amb la fase 1, i són molts, doncs, com veiem al Morradera, que han optat més per estar aquí prenent alguna cosa que no pas per anar al bot de l'aigua i banyar-se. També hem vist alguns pares amb els nens, són una petita minoria, i a hores d'ara crec que us podria dir que no sé si hi ha una... No podríem arribar a la desena de persones, banyant-se... Mira, tens un pare darrere amb un bebè, justament, que tira avall, no sé si... Sí, que... Però ja veuràs, Sònia, doncs que potser ara quan toquin l'aigua s'ho repensen perquè l'hem tocada i està bastant freda. Encara recordem que el confinament crec que ens ha avançat a tots les ganes de poder banyar-nos i d'anar a la platja, però la veritat és que ara encara estem a 1 de juny i la temperatura de l'aigua és freda. El que passa que, clar, també és mala sort perquè venim d'un maig realment molt calorós. Han fet uns dies de molta calor i avui, justament, que és el primer dia que ens podem anar a banyar, mira quins núvols. De fet, això també va passar justament la setmana passada quan Tarragona, el Camp de Tarragona va entrar a la fase 2, que ja podia la reobertura de platges, també va coincidir que feia un dia just com aquest el que fa aquí avui a Calella i que no va convidar gaire gent a anar a la platja. Però esperem que la temperatura millori i la gent pugui venir a la platja, això sí, amb mesures concretes, Sònia? Doncs vinga, va, fes-nos un repàs a aquestes mesures, Naomi. Doncs sí, ja les vam avançar el divendres a la ràdio perquè l'Ajuntament doncs ha començat a posar fil a l'agulla perquè, clar, esperant que la gent tindria tantes ganes d'anar a la platja, doncs perquè no es produís sobretot aglomeracions. Que han fet? Doncs es controlarà l'aforament a la platja i podreu dir, doncs, com es controla, no, un aforament en una platja? Doncs bé, la platja es dividirà en 12 sectors d'uns 150 metres aproximadament, on la gent podrà entrar en grups de fins a 15 persones. Per tant, si sou un grup d'amics de 15 persones, podreu venir tots plegats a la platja, no podrà superar les 15 persones, i haureu de mantenir una distància a la sorra, la distància de seguretat. Entre els teus amics no caldria, però sí amb els altres banyistes que tindries al costat. Després, com dèiem, es controlarà molt l'aforament. Com es farà? Doncs es captarà a partir de la senyal del mòbil que indicarà quanta gent hi ha a la platja i si se supera la capacitat màxima. Com podrem saber els calellencs que se supera la capacitat màxima? Doncs bé, s'adaptaran uns codis QR a l'entrada de la platja per cada sector i et diran aquell sector, doncs, si pots anar-hi o si ja està a punt de superar l'aforament o, per exemple, si hi ha algun altre sector, doncs, que està més buit i et conviden. Això ho podrem comprovar amb un codi QR que encara s'està instal·lant. Hem de dir, doncs, que la Brigada Municipal està treballant per instal·lar totes aquestes mesures. Després, aquella gent que digues, doncs, que potser va a la platja sense mòbil o que no pot arribar en aquests recursos perquè no té mòbil, com podria ser potser doncs, la gent més gran que no fa l'ús de la tecnologia, doncs bé, en cas de que en un sector se superés la capacitat màxima de persones o estigués al màxim del seu aforament, doncs s'enlairaria un globus d'heli vermell que indicaria doncs, que en aquell sector ja no pot entrar més gent. Doncs la que està s'hi pot quedar, però no pot entrar més gent i això obligaria els calellencs doncs, a buscar a un altre sector de la platja. Per tant, amb el codi QR ho podríem saber i si no, amb aquest globo vermell, que indicaria que aquell sector ja no hi pot caber més gent. Com es farà això? Doncs ho ha fet una empresa de Taxion, que concretament també és una empresa que instal·larà aquest sistema a la platja de Barcelona, però recordem que a Barcelona encara no poden anar a la platja perquè és fase 1, però aquí a Calella doncs bé, tenim a aquest sistema i que serà una de les mesures de l'Ajuntament per controlar l'aforament a les platges. També reforçarà
el personal doncs, que donarà indicacions i estarà explicant la seguretat. Per exemple, hi haurà fins a 23 persones que s'encarregaran d'aquesta seguretat, que ara ja hem pogut veure a primera hora doncs, com està rebien instruccions i com ara ja s'estan passejant per aquí, pel passeig, i indicant a tothom doncs, que vol venir a banyar-se les normes de seguretat i la prevenció. Però com dèiem, doncs, ha sigut un dia, un primer bany una mica doncs, que no ha complert les expectatives pel mal temps. Per tant, potser la recomanació seria que la gent anés amb mòbil a la platja, ho dic per aquest rastreig, no? Perquè hi ha molta gent que ens deixem el telèfon a casa quan anem a la platja. Potser seria la recomanació, no?, de portar-lo. Bueno, tampoc podem dir que és una recomanació de portar-lo a les cues. És lliure de venir a la platja com ho dic pel rastreig, que clar, aquest rastreig el fan a través de la senyal de mòbils, no? A través de la senyal de mòbils, com bé dius, però bueno, tampoc podem recomanar ningú amb el mòbil. Cadascú ha de venir a la platja com ho fa habitualment. I si veiem un globo vermell, vol dir que aquella platja no cal que hi anem perquè està plena. No hem de venir perquè ja està ple, per tant hauríem d'anar a un altre sector de la platja. Recordem, si vols, una mica, doncs, que la platja es divideix en 12 sectors i aquests 12 sectors tindran una capacitat de... Bueno, són uns 150 metres de platja, però recordem també que la platja de Calella té capacitat per a 40.000 persones, per tant... No hem de veure imatges de saturació aquí a la platja de Calella. Molt bé, Naomi. No sé si et pots acostar a alguna persona que estigui al xiringuito o per si ens volen dir alguna coseta. Ho hem intentat abans, però bueno. I no volen. Bé, no. Doncs res. Ho deixem per... Clar. Doncs escolta'm, jo tenia previst anar a la platja avui a la tarda, a veure si surt un ullet de sol. També, doncs, que clar, un cop sortís de l'aigua, si no fa sol, només passa la platja. Molt bé, en qualsevol cas, avui hi ha via lliure per anar a la platja en aquesta fase 2. Naomi Esteve, gràcies. Vosaltres. Són les 10:20, fem una pausa i parlem d'autoescoles. Fins ara. What you been doing? What you been doing? Whoa, whoa, haven't seen you around. How you been feeling? How you been feeling? Whoa, whoa, don't you bring me down. All that stuff about me being with him. Can't believe all the lies that you told. Just to ease your own soul. But I'm bigger than that. No, you don't. Durant el confinament passem moltes hores davant les pantalles. Per això cal fer-ne un bon ús. Pacteu usos i horaris per als diferents dispositius. Trobeu espais comuns per fer-los servir i espais de desconnexió digital. Interesseu-vos per les aplicacions que agraden als vostres fills i filles i aprofiteu les possibilitats educatives que ofereix la xarxa. Connecta't amb responsabilitat. Una recomanació del Consell de l'Audiovisual de Catalunya.
seguim en aquest programa de ràdio que també podeu veure a través de les nostres càmeres de Facebook. Avui en fase 2 també obren les autoescoles. Tenim el Jaume Torrent de l'autoescola Via Lliure. Hola Jaume, què tal? Bon dia. Hola, bones. Finalment, havíem tingut alguns problemes, però et veiem molt bé, eh? Molt bé, ho celebrem. Fantàstic. És el vostre cas, Jaume? També obriu vosaltres avui la vostra autoescola del carrer Sant Pere de Calella? Avui no l'obrim nosaltres. Nosaltres l'obrirem possiblement el dia 8 o el dia 15. Aquí hem entrat en fase 2 avui, que passa que la zona de Mataró encara està en fase 1. Aleshores, nosaltres no podem seguir circulant fins a Mataró. Com a màxim podríem circular fins a Canet. Clar, aleshores espereu la unificació com han fet les escoles, no? La unificació de la comarca, que tots estiguem en fase 2, no? Suposo. Correcte, que la zona de Barcelona entri en fase 2, i llavors ja tindrem millor circulació cap allà. Clar, perquè nosaltres, els de Calella, tradicionalment ens hem anat a examinar sempre a Mataró. No sé si això encara és així. És així, hauria de ser així. El que passa que alguns s'escapen cap a Girona, sempre i quan tinguis alguna secció dintre la província de Girona i matriculin els alumnes en aquella zona d'allà. És a dir, ens podem examinar a Girona, ara, aquí, a Calella, si ho volem? No hauria de ser. Si tu fins a Tordera ens pertany a Mataró. Uh-huh. Per tant, hauríem d'examinar a Mataró. I com és que hi ha gent que s'examina a Girona, si no pot ser, doncs? Bueno, això ja és funcionament intern de cada autoescola que faci el que consideri. Ja. Com han estat aquests 2 mesos d'aturada vostra? Què us ha suposat vosaltres en el món, en el vostre món, el de les autoescoles, Jaume? Tingues en compte que nosaltres, a les autoescoles, venim d'una crisi econòmica, bueno, no només autoescoles, sinó que va ser generalitzada. Uh-huh. Llavors va haver-hi una falta d'examinadors, però va haver-hi, per altra banda, una vaga d'examinadors i ara s'hi ha ajuntat el tema Covid. Llavors portem moltes crisis, molts problemes durant molt de temps. Llavors els problemes són molt grans. Ara estava fent una miqueta de repàs. Aquesta falta d'examinadors, això ja ho veniu arrastrant des del juliol del 2019. Entenc que aquest és un tema que, no, a banda de la pandèmia, no està solucionat. Mira, bon tros. L'administració hi posa molt pocs efectius per solucionar-ho i s'ha de solucionar més que res a través de la Confederació Nacional d'Autoescoles, que està fent una bona feina, i la Federació d'Autoescoles de Barcelona també. Però no està ni molt menys solucionat, el tema. Perquè quin és el problema que teniu vosaltres, Jaume? Que no hi ha prou examinadors per al volum d'alumnes que volen pujar a fer l'examen? Correcte. Recorda que quan nosaltres ens vam treure el carnet fa anys, cada dijous hi havia examen a la zona de Mataró. Sí, i tant. No hi havia cap mena de cupo i cada dijous podia examinar els alumnes que volguessis. Al llarg dels anys això ha anat degradant, de manera que ara examinem un cop cada 10 o 15 dies i amb una limitació de cupo d'alumnes. Per què? Perquè no hi ha prou examinadors i l'administració no en posa de nous. Se n'ajubilen molts i no n'entren de nous, quasi bé. Però per què passa? Perquè no és atractiva la feina d'examinador d'autoescola? No et sabria dir, Sònia. Clar, perquè em sobta que hi hagi doncs, aquest buit, no? Tanta gent que busca feina i que hi hagi, doncs, en aquest cas, tanta falta d'examinadors, no?, del carnet de conduir. Nosaltres tampoc ens ho expliquem, no té cap sentit, no té cap lògica. Al contrari, hauria de ser al revés, però és una guerra que portem fa molt de temps. I clar, ara amb tot això del confinament, aquests 2 mesos a casa, gent que es va quedar a les portes de l'examen, gent que ara es voldrà examinar de nou, doncs, clar, no fa més que agreujar el problema, no? Correcte, correcte. A més, ara ens posaran unes limitacions pel tema del coronavirus, sí. Posaran uns protocols d'actuació. Tingues en compte, per exemple, que l'aula d'exàmens de teòrica de Mataró té una capacitat de 55 alumnes per cada examen que es faci. Ara l'hem hagut de rebaixar 25 persones. Però de la distància de seguretat, no? Correcte. En quant a exàmens pràctics, normalment circulem el professor, l'alumne al costat, l'examinador darrere i un altre alumne que s'espera per fer l'examen. Ara el de darrere ja no hi podrà ser tampoc. L'examinador ha d'anar sol a darrere. Però el profe sí? Vosaltres sí que podreu estar dins del cotxe? No, nosaltres som imprescindibles en allà, sí. És a dir, la persona que s'examina, vosaltres al costat i l'examinador al darrere. Tot sol.
L'examinador no pot anar amb ningú al costat. I a més, les llistes d'examen, perquè ells examinaven uns 15 alumnes per dia. Et parlo d'examen de cotxe, eh? I van fer una sèrie de reivindicacions, els hi van baixar 13 perquè tinguessin menys volum de feina, i ara amb el Covid sembla ser que baixarem a 10 alumnes dia. Però, esclar, tot això també ens retrasarà molt els exàmens. Però creus que això són unes mesures que es prendran mentre no surti la vacuna, o és una cosa que ja es quedarà per sempre, Jaume? No et sabria dir, Sònia, això. No sé. No tinc ni idea. Amb les classes teòriques, com us ho fareu? Saps que l'aforament s'ha reduït un terç, en principi. Llavors, has de guardar les distàncies. El que passa que Prefectura de Trànsit està prioritzant la distància online. Tot el que puguem fer online en quant a teòrica, millor. En quant a les aules de teòrica, doncs, guardar distàncies i un terç màxim de l'aforament, depenent de la capacitat que tingui cadascú. Això de prendre la teòrica online és una cosa que ja fèieu abans? Ha canviat molt de quan nosaltres ens vam treure el carnet de conduir ara? Perquè jo me'n recordo que les classes nostres eren presencials, havíem d'anar a la classe a fer els testos, no? Aquells famosos testos. Ara ha canviat molt tot això? Totalment, totalment. Ara, la gent jove, que és la que bàsicament es treu el carnet, que té les mans tot el dia l'smartphone, no? I les fem totes, quasi bé tot ho fan per allà. Presencialment, poca cosa. Bueno, doncs aleshores, diguem-ne que en aquest sentit ja hi teniu un camí recorregut vosaltres, que ja no us vindrà tant de nou haver de fer les teòriques online, no? Correcte. El que passa que abans del Covid, Trànsit lluitava perquè es fessin teòriques presencials. Abans del Covid. Ara tot això ha canviat. Quan tot això es tranquil·litzi, suposo que tornaran a dir que volen que es comencin a fer més teòriques presencials. I per què ho vol Trànsit, això? Perquè no és el mateix la qualitat de l'ensenyament tu en una aula amb un professor que no pas online fent test, per exemple. Molt diferent. La majoria de gent que tria online, ja a banda de la pandèmia, Ho dic per la comoditat que et suposa doncs, poder posar-t'hi a l'hora que et convé, no? Cada dia més, Sònia, cada dia més es tria online. Tothom ho pot fer des de casa, presencialment poc, aproven la teòrica i un cop l'han aprovat doncs ja venen a fer les pràctiques a l'autoscola. En el cas de Calella, Jaume, hi ha molta gent penjada, molta gent que espera poder pujar a fer l'examen, molta gent que es va quedar a les portes al començament de la pandèmia. Sabries dir-me, més o menys? No tinc números, No tinc dades, però a nivell general, et parlo de la Federació d'Autoscoles de Barcelona, tot tenim un volum de gent esperant molt gran. Un volum de gent? De quanta gent en parles? No et sabria dir. No tinc les dades aquí, però sé, quan hem parlat amb la presidenta de l'associació, hi ha molta gent que està esperant per examinar-se, i ara més, clar. En el cas de la vostra autoescola, que aquí sí, suposo que em pots donar números clars, teniu molta gent esperant? Sí, hi hauria un grup important de gent per pràctiques, esperant començar-les, i gent que ja les ha començat i vol examinar-se, sí. I com seran aquestes pràctiques a partir d'ara? Com us haureu de protegir tant tu com el teu alumne, no? Bueno, s'ha parlat de moltes coses, que si pantalles de matriculat dintre el cotxe, que si una sèrie de protectors, s'ha de ser més pragmàtic, quasi que no. És obligatori que tant professor com alumne portin mascareta. Els protocols ens marquen mascareta tots dos, concretament si pot ser FFP2. Llavors, cada vegada l'alumne ha d'entrar també amb guants, cada vegada que hi hagi un canvi d'alumne ha d'haver-hi una desinfecció del cotxe, dels principals mandos que toqui l'alumne, i ha d'haver-hi també una estona que s'aireixi el cotxe, de ventilació. Val. Entenc que l'alumne ha de conduir amb guants? Sí. Però no és massa recomanable, no? Perquè et pot patinar una miqueta al volant, no? Segons quin tipus de guant. No, són aquests guants quirúrgics. No ha d'haver-hi problema en principi. Ja. Tot i que els guants tampoc no... Sembla ser que tampoc no et protegeixen de massa res, eh? Aquí el que interessa és tenir les mans ben netes, no? Te'ls has de posar en un moment puntual per fer una acció puntual i després ja te'ls treus, evidentment. Però tinguis en compte que l'espai dintre el cotxe és molt reduït entre tots dos i els dos metres de separació no poden ser-hi. Llavors ens hem de protegir el màxim que puguem. Què dura una pràctica? Una hora encara? Sí. Bueno, n'hi ha d'hora, n'hi ha d'hora i mitja, n'hi ha de dues hores, depenent si anem a metro, si no hi anem, depèn també del que vulgui l'alumne.
Recordo alguna pràctica també amb alumne i en aquest cas la persona que conduïa i el que venia darrere que se sentava al darrere, no? No sé si això encara es fa, si es podrà fer ara amb aquestes noves mesures. Va sortir un ordre ministerial el 3 de maig que deia que l'ocupació en els cotxes d'autoescola podia ser de 2 persones per seient, és a dir, conductor i professor al costat, i a darrere, com a molt, 2 alumnes per guardar una separació. Això per fer pràctiques. Ja he dit anteriorment que per fer l'examen no. L'examinador ha d'anar sol a darrere perquè així ens exigeix trànsit. Avui les autoescoles ja poden obrir. En el cas del Jaume ens deia que ell serà a partir del dia 8. Per tant, els primers exàmens, per quan creus que es podran fer, Jaume? Això és la pregunta del millor, en Sònia. Home, en principi, Mataró, en principi, la setmana que ve... Ara igual em poso de peus a la galleda, però en principi la setmana que ve ha d'entrar a fase 2, no? Mataró, la setmana que ve entra en principi. I Barcelona també, per tant... Clar. El trànsit obre quan estiguin en fase 2. Tingues en compte que a la zona de Mataró examinem 8 grups. T'ho dic malament. A la zona de Barcelona examinem 8 grups. Nosaltres, Mataró, som el grup 3 i el grup 4. Això va per cicles. ¿Vale? Quan es torni a començar els exàmens, vam deixar-ho, abans del Covid, en el grup 7, que és Granollers. Llavors haurem d'examinar grup 7. Grup 8. Sembla ser que després començaran les teòriques, però només de recuperació de punts. La gent que hi treuen els punts. Les mercaderies perilloses. I jo calculo, un càlcul meu, que no tornarem a examinar de cotxe a Mataró a finals de juny. A finals de juny, d'aquest mes de juny. Sí, és un càlcul meu, Encara em pensava que em diries una miqueta més enllà, per lo que anaves explicant. Tant de bo. Tant de bo, perquè fa molt de temps que estem sense exàmens. Molt bé, Jaume, doncs escolta'm, esteu a punt, això sí. Estem a punt i estem preparats. Molt bé, Jaume Torrent, de Via Lliure, gràcies. Gràcies a vosaltres, Sònia. Són les 10:36, fem una pausa i parlem amb Sebastià Tejada. Fins ara. What you been doing? What you been doing? Whoa, whoa, haven't seen you around. How you been feeling? How you been feeling? Whoa, whoa, don't you bring me down. All that stuff about me being with him. Can't believe all the lies that you told. Just to ease your own soul. But I'm bigger than that. No, you don't. Durant el confinament passem moltes hores davant les pantalles. Per això cal fer-ne un bon ús. Pacteu usos i horaris per als diferents dispositius. Trobeu espais comuns per fer-los servir i espais de desconnexió digital.
Interesseu-vos per les aplicacions que agraden als vostres fills i filles i aprofiteu les possibilitats educatives que ofereix la xarxa. Connecta't amb responsabilitat. Una recomanació del Consell de l'Audiovisual de Catalunya. El si és convenient o no que l'Audi s'instal·li a la nostra ciutat és un debat que torna a estar damunt la taula. El grup promotor de la consulta torna a estar molt present a Calella. Sebastià Tejada, de Calella en Comú, bon dia. Senyor Tejada, bon dia. Bon dia, com estàs? Molt bé, i vostè? Molt bé, quin plaer tornar a l'estudi, oi? Ostres, esperem que sigui ben aviat físicament, que ja ho trobem a faltar, que això de fer entrevistes a través del Gipsy està molt bé, però no hi ha res com tenir la persona davant, eh? Molt bé, estaré encantat quan em convideu. Molt bé, senyor Tejada, què hi tenen a dir? Com valoren la presència aquests dies del grup promotor de la consulta amb aquesta encartellada que ha fet a la ciutat de Calella? Bé, nosaltres valorem positivament que aquest grup de ciutadans insisteixi en la seva demanda democràtica de ser escoltats per l'Ajuntament i tenir la possibilitat d'organitzar una consulta, i ens agrada que hi hagi ciutadans que encara pensin que resistir a la instal·lació d'aquell supermercat és una bona idea i que intentin persuadir a una majoria de ciutadans i de comerciants de que això és així. No, pensem nosaltres que no caldria fer gaires esforços per entendre que aquest supermercat perjudica greument el comerç de la ciutat i a la llarga a la vida de la comunitat, però sembla absolutament necessari la feina d'aquest grup promotor de divulgar aquesta idea. Ens deia Albert Comas l'altre dia que tenien el suport de la CUP. No sé si vostès també donen suport a aquest grup promotor que promou aquesta consulta, senyor Tejada. Bé, nosaltres en el seu dia vam optar per esgotar les vies de recurs en la tramitació legal. En primer lloc, algú ho havia de fer. Nosaltres ho vam fer en l'àmbit municipal. Hem arribat a la Comissió Territorial d'Urbanisme, un espai que se'ns ha esgotat. Encara, bueno, com diuen els taurins, hasta el rabo todo es toro, i no coneixem l'informe de mobilitat que és vinculant per tenir l'aprovació definitiva de la modificació puntual del POM i per acabar tenint la llicència d'obertura i la llicència d'obres. Esperem saber la situació en els pròxims dies. Però altres companys van decidir tirar per la via de la consulta popular. I, bueno, nosaltres ho vam respectar en el seu dia. Si arriba el cas, nosaltres la recolzarem des de qualsevol punt de vista. Personalment estem, individualment estem molt d'acord, i com a grup també, i tindran el nostre recolzament. Senyor Tejada, vostès creuen que la modificació del POUM és una mala idea, per diferents motius. Vostès ho van recórrer davant la Comissió Territorial d'Urbanisme, al·legant, doncs, que tindrà problemes per la mobilitat al sector. En quin punt està aquest tema? Bé, nosaltres hem... Han tingut resposta? Sí, hem rebut la comunicació de la Comissió Territorial d'Urbanisme, que ens diu que la nostra compareixença no era procedent, i per tant el nostre recurs no era procedent. No tenim, ens ha agafat tot el tema de la pandèmia, i no tenim una clarificació absoluta de la motivació del rebuig del nostre recurs, però bé, tampoc teníem unes esperances massa fundades en aquest tràmit, que de totes maneres consideraven necessari. Arribat a aquest punt, nosaltres no anirem al contenciós administratiu, que seria, des del nostre punt de vista, lògic, perquè, home, no tenim tants diners com l'Ajuntament per anar a la disputa d'aquest problema. Ara, nosaltres estem a l'espera de conèixer l'informe de mobilitat, el pla de trànsit que s'ha de fer, perquè la mobilitat és un problema important que genera aquesta modificació puntual del POUM, i quan ho sapiguem, doncs, bueno, ens pronunciarem. Nosaltres farem una valoració crítica de la situació i veurem què tal queda i ho explicarem a la ciutadania. Qui els ha de donar aquest pla de mobilitat, senyor Tejada? Bueno, jo espero que l'Ajuntament, en una demostració de transparència, ens ho faci arribar. Nosaltres hem demanat algun document, que no sabem quin és el contingut, que ha presentat l'empresa Aldi en l'Ajuntament a principis d'abril, i ara tot seguit demanarem expressament
la situació del, si l'Ajuntament té coneixement del, del pla de trànsit que s'havia de presentar i si ja s'ha presentat, si el, la llicència d'obres està en tramitació o fins i tot està tramitada. En definitiva, jo crec que en la pròxima setmana ho sabrem. I quan diu vostès que no hi tenien gaire fe amb el tema de la Comissió Territorial d'Urbanisme, per què ho diu això? Perquè fonamentalment, el, des del punt de vista de la tramitació, no és incorrecte el que s'ha fet. En realitat estem davant essencialment d'una determinació política. Jo algun dia m'agradaria saber per què l'Ajuntament, perquè l'alcaldessa Cantini ha tirat endavant una modificació puntual del POM que al final només ha beneficiat els propietaris del terreny i a l'empresa Aldi, els propietaris del terreny, perquè, en definitiva, no eren capaços o no ho veien viable tirar endavant una promoció com la que exigia la qualificació que tenien llavors, i a l'empresa Aldi perquè afavoreix la seva intenció de ubicar-se en terrenys que ofereixen més rendibilitat al seu negoci, és a dir, els centres dels municipis. En aquest moment l'estratègia d'Aldi és molt clara, vol fugir de les afores de les ciutats i vol entrar en els centres per competir directament amb el petit comerç, amb el comerç de proximitat i per competir agressivament. Però vostès creuen que el govern municipal té alguna intenció d'anar en contra del petit comerç, per això que diu? Quin sentit té això? No, de fet el comerç comerç hauria d'explicar realment per què estan interessats, per què no han fet res per lluitar contra una instal·lació com aquesta, que al final el que pretén és, donada la rendibilitat mèdia d'un Aldi, és arribar a facturar 6 milions d'euros. Pensem que això pot suposar el 7 o el 8% de la facturació del mercat local. Això és un atac molt directe, sobretot tenint en compte les seves estratègies comercials, d'anar a competir directament amb petits comerç en els moments en què aquests tenen les màximes puntes de venda. Per exemple, vendre material escolar a principis de setembre, vendre roba d'abric quan comença el fred, vendre roba, vendre banyadors quan comença la temporada d'estiu. És a dir, és una actuació molt agressiva que no, el comerç local no ha vist com a tal. Jo crec que en aquest moment, quan l'Aldi es comenci a construir, quan comenci a funcionar, que si tot va normal podria ser a principis del primer trimestre de l'any vinent, doncs seria com si un tauró entrés en un banc de sardines afeblides. L'escabetxina que pot generar és descomunal. Ara bé, el que jo no sé, i espero no morir-me sense esbrinar-ho, és perquè l'alcaldessa Gandini ha actuat amb aquesta determinació en una promoció necessària d'una superfície mitjana amb potencial de 1.300 metres quadrats, amb potencial per arribar a 2.500 metres quadrats, en una situació com la que patia el nostre comerç local, de baixa rendibilitat, de tancament de comerços, i que malauradament, i això no és culpa de l'alcaldessa, tot s'està confirmant en aquests moments. És a dir, la perspectiva del nostre comerç local no és gens fàcil, ha empitjorat clarament, i quan obri aquest Aldi, si finalment obre, serà una competència brutal. El nostre comerç no tindrà ni capacitat financera ni capacitat de gestió per resistir a una agressió com aquesta. Però el comerç local tampoc no s'ha plantat clarament per dir no volem aquest supermercat, quan, segons vostè, són els principals damnificats? Bé, sí, però bueno, jo també voldria no morir-me sense saber per què ha passat això. Realment, jo no puc parlar en nom dels altres, però és tan evident l'agressió al petit comerç amb una superfície d'aquest tipus, que, insisteixo, ha de facturar 6 milions d'euros per estar en una situació de normalitat dintre del que aspira el grup Aldi, doncs jo no sé realment per què el comerç, en concret l'Associació de Comerciants, no ha lluitat contra això. No ho puc entendre i espero no morir-me sense esbrinar-ho, perquè realment estic intranquil.
Està intranquil, però segurament vostè deu haver tingut alguna conversa en aquest sentit. Llegeixo alguna cosa entre les seves paraules. No sé si podria ser una miqueta més clar, senyor Tejada. Bé, nosaltres vam tenir contactes amb l'associació comercial, vam explicar amb molta claretat. Semblava que entenien el problema que venia a sobre amb l'obertura d'aquesta superfície comercial, però després no ho han confirmat amb una acció proactiva de lluita per evitar-ho. Per tant, hem d'entendre que la direcció, en definitiva l'associació de comerciants, està d'acord amb la instal·lació d'aquesta infraestructura i ells no han de respondre a la meva persona ni al nostre grup polític, ells han de respondre als seus associats i més enllà al conjunt de comerciants de Calella. Imagino que no deuen tenir cap problema i que ho faran sense cap complicació i que dintre de la meva ignorància imagino que ho tindran ben contemplat i tothom ho tindrà ben acceptat. Jo crec que en els pròxims mesos veurem el desencert de la decisió i bé, no sé, jo no aspiro a tenir raó, no? Realment no aspiro a tenir raó, però malauradament em sembla que la tindré. El senyor Albert Comas deia l'altre dia que tenia la sensació de que el govern municipal estava treballant per la porta del darrere, guanyant temps en aquesta possible consulta. Vostè també ho pensa, això? Jo crec que la manca de resposta a aquest grup promotor és una evidència de la manca de transparència en la que actua tradicionalment aquest govern. Més enllà d'això, jo crec que està pendent de... El grup de govern està pendent de les tramitacions. Un cop passi per la Comissió Territorial d'Urbanisme, s'havia de fer el pla de mobilitat i a partir d'aquí ja sí, ja s'haurien de donar les llicències i s'hauria de donar la llicència d'obres si el pla de mobilitat era definitivament aprovat per la Direcció General d'Infraestructures. No, jo crec que els passos probablement ja s'han donat, però una cosa és el temps necessari per la tramitació, que jo crec que més o menys està funcionant d'acord amb el que era d'esperar, una altra cosa és la manca de resposta de l'Ajuntament, de l'equip de govern al grup promotor per ajudar-los a tirar endavant la proposta o ajudar-los a arribar a la convicció de que no és possible. Deia el senyor Comas també que tenien constància de que en els edificis colindants al solar s'estaven recollint signatures. Vostè en sap alguna cosa d'això? No tinc ni idea. He escoltat el rumor, però no tinc ni idea. Em sembla que arriba tard, però no tinc ni idea. No obstant, abans ho deia, per mi el tema no estarà acabat fins que tingui el paper davant meu de la Direcció General d'Infraestructures de Mobilitat dient que el pla de trànsit presentat és adequat. I en tot cas, després, penso que la ciutadania ha de valorar-ho, perquè ja no es tracta només de que ara sigui un problema la instal·lació d'aquest supermercat per qüestions de mobilitat en la zona, és que interfereix clarament amb el que es pretén ser amb la Nacional 2. Penseu que l'any vinent, al principi cap al setembre, la C32 estarà alliberada del peatge i es començarà un conjunt d'actuacions que tard o d'hora culminaran amb la creació en la Nacional 2, en el carrer Sant Jaume, d'una via estrictament urbana, pacificada, sense trànsit interurbà. Per tant, la instal·lació d'una superfície d'aquest tipus en aquella zona interfereix amb aquesta idea que és clarament positiva per la ciutadania. En definitiva, esperem a veure què passa. Estem expectants. Això també es deia del Mercadona, nou, que també complicaria la mobilitat i al final sembla que hi ha molta gent que hi va a peu, no? I el tema de la complicitat en la mobilitat rodada sembla que no ha set tant, no? Es pot passar també això amb l'Aldi? Bé, nosaltres pensem que la zona és diferent. Necessita uns accessos més sofisticats, unes actuacions més sofisticades, i en tot cas no ho diem nosaltres, ho diu la Direcció General d'Infraestructures de Mobilitat de la Generalitat, que veu una certa complexitat. No només veu complexitat
amb un supermercat de 1.300 metres quadrats, sinó que intueix, com intuïm nosaltres, que aquest supermercat acabarà tenint 2.500 metres quadrats, tal com preveu la modificació puntual del POUM, i que llavors els problemes de mobilitat seran clarament superiors als que es preveu d'inici. Per tant, bueno, no són nosaltres, són experts que, de la Generalitat, els que tenen dubtes sobre la viabilitat del projecte tal com es va presentar, i per això han exigit un pla clarament diferent al que havia i unes actuacions que nosaltres en aquest moment no coneixem. Quan diu que el supermercat acaba ara tinguent 2.500 metres quadrats, perdoni, m'ho pot explicar millor, això? Sí, és que en aquest moment el dir de la llicència per una superfície mitjana de 1.300 quadrats, però el projecte preveu tenir un sostre de 2.500 metres quadrats, que seria gairebé duplicar la capacitat. Bueno, de moment opten a un supermercat de 1.300, però en el futur ja té el germe d'un supermercat de 2.500 metres quadrats i llavors la tramitació serà clarament més fàcil. I aquest supermercat, senyor Tejada, no serà bo per més llocs de feina a Calella? No, això evidentment no. Vostès pensin que una superfície com aquesta factura 5.000 euros per metre quadrat. 5.000 euros per metre quadrat. Imagini's una botiga petita de 30 metres quadrats si pot facturar 5.000 euros per metre quadrat. No hi ha Calella, cap comerç, potser un, que té una rendibilitat similar. Bueno, jo crec que no hi ha cap, evidentment. I això es fa perquè tenen molts estalvis. En què estalvia una gran superfície com aquesta? Estalvia en les compres, és capaç de comprar barat, estalvia en la distribució, perquè no té costos de distribució, estalvia en personal. Una gran superfície com aquesta funciona amb molt poc personal. És a dir, per facturar 6 milions d'euros en petits comerç necessiten moltes persones, molts treballadors, molts, molts i molts. I una gran superfície com aquesta necessita molt pocs. És normal, és fàcil d'entendre que per a nosaltres és millor superfícies petites, capaces de donar una atenció personalitzada, de fer una atenció de qualitat. El nostre comerç la necessita. Jo potser em convida un altre dia i parlem el dia que vulgui, i tant. Del nostre comerç, però evidentment no generarà llocs de treball. Farà que es perdin llocs de treball i és absolutament normal. Això en economia es diu economies d'escala. I totes les empreses les persegueixen. Senyor Tejada, em quedo amb molt poquet temps. Vol dir alguna cosa més? Res, que és un plaer tornar a veure'ls, que m'agradaria que el nostre sector comercial fes un pensament real de la seva situació en aquest moment, inclús més enllà del projecte Aldi, que es miressin al mirall, que veiéssim els seus problemes de rendibilitat, que viéssim com els nostres carrers perden punts de venda, que veiéssim com són atacats permanentment per les noves formes de venda telemàtiques, les noves formes de distribució, les noves formes de compra, que aquest supermercat és un atac directe i que s'han de preparar, ja s'havien de preparar contra aquestes formes de venda, de compra, de distribució. Ara s'han de preparar contra una agressió innecessària, absolutament innecessària, i que, en fi, la tenim aquí a la volta de la cantonada. És qüestió de mesos, si no passa res. Molt bé, senyor Tejada. Doncs gràcies, com sempre, per haver atès la nostra trucada. Que tingui un bon dia. Moltes gràcies, Sònia. Salutacions a tots els oients i, bueno, molts ànims a tothom. Ja ho tenim, això, senyor Tejada, ja ho tenim. I sortirem. I tant. Vinga. Gràcies. Acabem amb música de Alanis Morissette, aquesta cantant americana nascuda tal dia com avui del 74. Demà tornem al fil de les 10. Adéu-siau.